ens estem acostant al Checkpoint Charlie de Martorell. Bravo Tango, bravo Tango, te diré Tango por Carlos Gardel y cágate por los Amaya. No vull pagar i no pagaré. Sí, deu haver-hi algú que ja ho està fent. Els de manual. No, no crec que hi hagi. Hòstia, que entretingut. Segur que hem agafat algun d'aquests del No vull pagar. Mira, que no vull pagar. Tu has entrenat? No, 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 no. Tens el tiquet, per això li has ensenyat, eh? Sí, sí, ja. Home, suposo. Lo cortés no quita lo caliente. Sí, ja, sí, siguem educats. I mira, té el tiquet, no vull pagar com un... Escolta, té el tiquet, no vull pagar. Més acostumats ja. Ja, li preguntem? No perdeu temps. Passa molta gent? Li preguntem? I així... No. Com que això ho penjaré, també serà una opinió. Allò, escolta'm, són molts. Ui, són l'hòstia. No, no hi ha ningú. No? Permet. Bueno, aviat li vam dir, escolta, mira, company, què diu? Jiji, jaja. Això què diu? Li diem, sisplau, si ens obre la barrera. Una miqueta més. Sí. Si no... Mira-te-la. Gràcies. Collonot, tio. Bueno, suposo que estava mecanitzant les dades i un cop les ha mecanitzat, obre i verd. Pim-pam.